Fantàstic, Palafolls. Moltes gràcies, Palafolls. Un aplaudiment. Tot seguit. Vinga, aneu passant, aneu agafant la vostra posició. Moltíssimes gràcies. Tornem. Una altra colla del Maresme, en aquest cas del Masnou. La veu popular diu que els gegants del Masnou van ésser regalats a la seva vila per un drapaire. D'aquí el sobrenom del gegant, que és també el patró del poble, en Pere. La tradició diu també que el sobrenom de la geganta prové de la dona del drapaire que va regalar els gegants a la vila. Ella era modista especialitzada en tallar colls de punta i per això l'anomenaven tallacolls. El nom de la patrona del poble, de veritat, és Eulàlia. Som-hi, va, endavant. Vinga, brillo, nois, brillo, a la idea. Fantàstic! Moltíssimes gràcies al Masnou.